doti econòmicament el partit pressupostari i que s'executi el darrer tram, que és aquell pont que el projecte va pagar l'Ajuntament. Doncs és això. Hi està els recursos hídrics que informi favorablement perquè acabi els informes i que el Consell de Mallorca econòmicament decidís la partida ara que estan en fase d'execució dels pressupostos. L'acabament del tram darrer i l'acondicionament del passeig de l'administració va ser un dels punts que se van tractar de dir que van anar a Carreteres i se va veure una total predisposició per dur a terme aquest acondicionament i el darrer tros en el pont aquest des que en Rafael Xava, amb la qual entenem que ho tenen present i que ho dotaran de partida econòmica perquè això se duia a terme a dins els pròxims mesos. L'altre punt era que envellissin els passeig amb arbres, llum i llum. El llum varen dir que sí, el llum varen dir que sí, va ser una de les peticions que varen dir que dins la previsió que s'havia fet ja s'havia deixat el registre de les tuberies empotrades i com ens hauria de passar les cables i les paraules, doncs varen dir que sí, però ara hem de veure fins a on no pareix bé, però serà retomant una altra vegada el que ja el davant. Però la mateixa un acte que se va redactar la Direcció Insular d'Infraestructura i Mobilitat completarà les obres pendientes i execució del tram final correspondent a la passarel·la, dotació del rural i protecció en tot el passeig. Això no se va acordar ja. Per
tal que es mani present de la documentació assenyalada dispara per termini de 15 dies hàbils comptador del dia següent d'aquesta notificació. Com repetir que és data de sortida del 24 d'abril de 2015. A partir d'ho que si no ho fes, s'entendrà que desisteix la petició d'autorització i que transcorregu 3 mesos sense que heu realitzat les actuacions necessàries per reprendre la tramitació, es dictarà resolució de caducitat del procediment i arxiu de les actuacions. D'acord amb el previst, l'article 31 de règim jurídic de les administracions públiques i del procediment administratiu comú, modificat per la llei 4.999, que ha de servir d'aigua superficial, Joan Gomis les Sales, estimat. Això, supos que deu ser perquè és que ha de servir d'aigua superficial, Joan Gomis. No sé si és que tot, eh? És que ha de servir, no és un polític. De totes maneres, es va enviar a l'Ajuntament en data de dir... I se va contestar i... No se va contestar. Se va contestar. Si no, teniu un document. La còpia del document que se va contestar i se va enviar tota aquesta documentació i Recursos Hídrics no va veure bé la proposta que feia carreteres de canviar del pont metàl·lic fos una escollera de... Aquí vam estar el projectat, no li anava. No li anava. No li anava. Jo vaig dir que és la qüestió. Se va contestar. Quan això ho sabia. Quan això ho sabia. Quan la campanya electoral se va dedicar a dir que ja estava bé. Quan sabia que el curs havia dit que se posava per raó. Ho sabia. No, això és la petició de documentació que va demanar Recursos Hídrics per poder fer l'informe favorable al programa i després el va fer desfavorable. Va desfavorable. Per tant, aquí com ho diu mentides? Què estic mentides? Diu mentides? Diu mentides que estava dret. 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 Ha dit que el lloc de fet-se d'escolles no volia fer de metàl·lic. No, no. El que passa és que ha vengut a bé, segons la guia, i ha volgut que sí, que sí, que s'ha fet. Segons la guia vol dir que el peset d'escolles, però el curs d'origui no va dir. Però ha acceptat. Però ha acceptat que se pogués fer. I després, jo també escollera, volia que fes això. I el manteniment fa mesos, més repenolita, des principi ja ho va dir. S'ha de l'aliment. I també va sortir aquí. Quan dir que no va dir que mentida no ha dit que ningú. Com on aquí? Aquí ja va sortir, que volia el manteniment que el fes justament. No, no va sortir mai. No. Aquí tu va dir públicament que el parc que estava fent estava pendent d'un informe del Rosari i que estava fet. Que se feia, que es mor d'on aquí. Que se dona aquí per mi. Si no era els altres, només se van anar els altres, se dona per mi. Mira, veure, l'informe va ser contrari. Bueno, però se'n fa d'una altra manera i ja està, sabrà. En això se demostra que intentàreu enganar-se ja. No tenia gràcia, eh? Perquè per si hi teniu un estic, que ho sabia això, 24 de dia, estava en tota la campanya electoral. Quan tu tenies vist tot aquest tema? Dia 20? 24 de dia. Si no se fa, amb escolleres se va amb febles, ja està. No, se te'n solució d'ara. No, se solucionen antes. Se solució primer. No, espera. La primera solució passa. La primera solució passa. Que carreteres volia que ho fes amb metàl·lic i m'ho va donar un altre manteniment, van dir que sí. Però després Recursos Hídrics, per fer-se llavors, carreteres va dir no, d'això no, ho hem de fer d'escollera. D'escollera, perquè no mos hi entrava el material, no era així, mos hi entrava el material. I escollera, que com estava fet? I estava fet metàl·lic. Fa metàl·lic. Així com està. Així com està ara. I van a fer una repetició. I van a fer això, no? No, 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 no. És de pont metàl·lic, crec que no tant, però... 1.900, un tal així. No sé què va fer. No sé què va fer. Esperança. Esperança. No? Però no va fer. Ai, ara no. Ara està. Que vol dir que costava el projecte? No sé què va costar de memòria, 8.000 pots. 8.900. Me sona que ho heu dit altres vegades en la prova, que eren per aquí, estic. 8.900, 9.000. Però si ja no, que era el que vol de nosaltres quan ara vol pagar el pan per altra vegada. Tenim un gran garantia que se faci. Si ara que sigués hem dit no se fa, però no se fa, i hem perdut 9.000 euros. I ja està. A mi no és el nostre. El havíem dit. La condició de condicionar
aquest passeig o aquest camí fins a l'estació era que si ens hem vist el gas de ser fred. Ells ja han fet un bon tros de passeig. Evidentment, el pont no està fet, però passeig... Vam entrar a discutir com se va fer aquest passeig, que també ho sabem. Aquest passeig no figura que s'hagi fet. Figura com una remodelació de que ja s'ha fet, una restauració de que ja estava fet, que no ho tenia cap. Però no ho fet. I si van poder pagar ja tenen altres carqueres. Bé, tornant a escriure la qüestió de la meva espero que ho dono per unanimitat. No, no, no. Si ja el toma al ball, ja... Jo crec que fa. A dir que així. A més l'ha fet in voce, aquesta, no? Perquè jo la vaig presentar en el darrer bloc per via d'urgència i la vaig tomar, que encara no sé per què, i ara la votau talment, i ara confio que vols fer-ho. No, no, la pot llegir. Només era aquí està, a recursos de dir-ho, aquí acabi, estramis. Però no podem estar perquè ja no estan de recursos de dir-ho. I tant que es l'acabi i són un bellós. Però que hi ha recursos de dir-ho es consell perquè l'acabi. Fa dos anys que està aturat, això. Només hi està en el Consell, queda. Si no ha de passar recursos i dits. Recursos i dits... Fins ara era un dia passar recursos i dits. És important que les instàncies necessàries. Sí, no m'ho dic. Fos clar, ara llavors, el temps per realitzar perquè... Si ha arribat el Ministeri que ve. Si ha arribat el Ministeri que ve. Vinga, està bo i no creus. Pot venir. Pot que ho faci. Vot a favor de la moció presentada per UIM. Per unanimitat. Tanta discussió. Següent expedient 11/2015. La Comissió Informativa de Comptes i Hisenda de dia 26 d'octubre de 2015 amb 4 vots a favor i 3 abstencions va emetre informe favorable de l'adopció del ple de l'acord següent. Aprovar inicialment l'expedient de transferències de crèdit número 11/2015 en el vigent pressupost i es posarà al públic per la seva aprovació inicial durant 15 dies prèvia publicació al BOI, durant els quals els interessats poden examinar l'expedient i presentar la reclamació endavant la corporació. S'ha examinat l'expedient, ara expedim? No, molt bé, devia ser que s'ha de fer en la partida, que s'implementa, edificis i altres construccions. S'incrementa el capítol 2 del pressupost de despeses i vaig posar aquesta partida, perquè com bé sabeu hi ha una bossa de vinculació tot el capítol 2 i vaig posar aquesta partida. Però ara no va destinar cap finalitat concreta. Capítol 2, com ha dit. I a final d'any això s'ha de fer qualque cosa, com ha dit per dins d'aquest pressupost ara? Això... No, se lleven aquestes inversions que possiblement no s'haguessin dut a terme, que es compra de solars, la reforma dels parcs incentius i la millora dels parcs verds. Aquestes ja no se faran i se du aquest top B a capítol 2. Se perdrà això si no el van? No, no se perdrà. Això es perdona... Això es perdú perquè crèdit a capítol 2. Se perdrà aquí a final d'any. I se lleva la reforma dels parcs incentius. Edifici d'altres constitucions. Bueno, és que edificis ja tenen... Això ho ha dit, això ho ha dit. Sí, ha parat 25.000 euros, no? Són 25.000 euros. No, 79.000. Es gasta, quan tu bé saps, perquè qualcú no ho sabia, però quan tu bé saps, va posar la intervenció. I hi ha una partida, com ho vés pogut tu, a 11. Però jo demà, com que aquí la partida veig edificis i altres construccions, jo demà, si és que hi ha res previst. No. No. Com més hores d'això? Que no, però va haver-hi que sí. No. Quantes modificacions faran després de la partida de 70 euros? Si vol comprar un solar, això, 25.000 euros. Ja hi serà. I tu vas dir, tu vas dir.
Però n'hi ha un que... Sí, però no serà guany. Això ho has previst per comprar, però no serà guany. Saps? El dos pet de soldat ja un, no els incrementar, no els de llevar. Sí, no. No, no els de llevar d'altres partides, jo els de llevar. No, no el tenim i comprar un regnat de 800 i comprar un regnat de 800. Ja, home. Com la meva pregunta és... I siguin tant... I siguin tant... El senyor Deines que va votar a favor de Senau, eh? De què? De Senau. Jo vaig argumentar per què, però... Nosaltres ho duem en el programa. El que passa és que ho duem en el programa i ho duem... Tu ho fas un pressupost a un any vista i almenys després de fer el pressupost no pots modificar les partides per comprar una nau. Quan no la tenies ni pressupostada ni pensada comprar. Això no és el mateix. Tenien que sí que l'havien fet aplicar, per això ho volen recuperar amb l'electoral. De 79.000 euros quan us tenen el capítol 2, hi haurà les modificacions de crèdit. No, cap ni una. No, cap. Ni una. Però va per bosses d'inclusió. El capítol 2 vincula entre ell tot el que comenci per grup de funció 9. Qui hi ha dins? Administració General. Factures. Des de plets... pagos a missers fins a pagos a regidors, que els pagos a regidors no estan d'obrit, però per bossa de vinculació... O sigui, arribàvem els dos de renyer el desany i se treu el dos de l'impuesto per posar les partides que van a costes. Entenem. Cap de punt. Ja ho no va entrar. Sí, jo ho he de fer. Ah, ho he de votar. Que l'han de votar des de les criades. Sí, només dic que no. Vinga, vots a favor de... Escoltau, vots a favor de l'expedient 11/2015 de referència de crèdit. 7 a favor. Vots en contra. I 6 en contra. Si la partida de regió el s'exaureix, no ha de creia que cada cop ho quedarà fora de crèdit. Sí, ja passava. Serem els primers. No, no ens morirem, no ens morirem, no ens morirem. No ens morirem, no ens morirem. No ens morirem, planaris d'ONG... Decideixen on han de destinar els dolpers de planaris que no celebren, en els quals nosaltres hauríem de fer participar, sense comptar amb altres. Ja, poc més, poc menys... Això ja és un poc assalt. Però és així. Modificació inicial de l'ordenança fiscal reguladora de la taxa de subministrament d'aigua potable al Moró. La Comissió Informativa de Comptes i Hisenda de dia 26 d'octubre, per unanimitat, acorda amb el dictamen favorable de l'adopció de l'acord següent. Aprovar provisionalment la modificació de la taxa pel subministrament d'aigua potable a Muro i l'ordenança fiscal reguladora d'aquesta i es posarà al públic durant 30 dies i en cas de que no se presentin al·legacions s'entendrà definitivament aprovat. Com tot sabeu, això és per intentar solucionar una mancança que pensant que tenim les tarifes d'aigua aprovades fa un any, que darrerament han sortit diferents casos que gent ha tingut pèrdues d'un casser i no se n'ha donat compte fins que li han fet la lectura del trimestre i se n'ha donat compte que en vez de consumir els 20 metres cúbics habituals o 40 metres cúbics habituals havia consumit 300 o havia consumit 500. Evidentment, si qualcú té part d'aquestes tuberies que van per avall forjat o per dins escorral o per altres zones que no tenen molt controlades, és possible que se donin aquestes fugues i s'han donat. Nosaltres no ho havíem resolt fins que vàrem veure que el govern balear en el seu cànon ho té resolt. I ho resolen deixant que quan sorgeixi un problema d'aquests paguin el cànon en el 50%. Per la qual nosaltres vàrem entendre que hi havia una possibilitat que si els ho feien nosaltres ho poguéssim fer. Per això tenim aquesta modificació amb una sèrie de condicionants que no són pocs, que es consum dels darrers 4 trimestres ha de tenir una mitja X i que aquesta mitja l'han de superar 3 vegades. O sigui, si qualcú vol emplear aquesta norma per omplir la piscina, no consumirà.
Després, que han de transcorrer dos anys per poder tornar a donar aquest mateix cas de tenir una altra fuga. No veurà cada any dir que hem tingut una fuga. En tots aquests condicionants, pensam que és una manera de resoldre aquest possible problema. Evidentment, haurà de venir certificat per un fontaner que han trobat una fuga i que la fuga provocava aquesta pèrdua. I, com a darrer terme, pagaran l'aigua en vez de els tres blocs, en el bloc únic que tenim assignat a Muro per gran consum, que és, m'apareix que 40 o 41 euros, i pagaran del primer metro cúbic fins al darrer. Per la qual no és cap greu comparatiu, perquè ja indústries que paguen, indústries o negocis que paguen s'aigua en aquest preu, i evidentment a partir de 240 metres cúbics va de pagar s'aigua a 3 i algo, quan és una casualitat que no és culpa ni voluntat de ser interessat, enteníem que és una manera de millorar aquesta taxa. 4 en 39. Pensant que hi haurà gent que se'n podrà veure beneficiada. Algú hi té res a dir? No, no, necessari. Ja m'ho no m'ho voten boia. Vots a favor de l'aprovació d'aquesta modificació de l'ordenança fiscal? Per unanimitat. Et següentes propostes municipal més sobre el cobrament de l'IBI a l'Església Catòlica, haver de supressió la mateixa la comunitat musulmana de la seva seu al carrer Antoni Carrió amb la 21 de Muro. Primer de tot, dir que jo he pensat que s'ha lloc com un lloc, no com a tres, diferents. I que veig que ho deu... Això ho van discutir l'Andre Glossada en tres, perquè se varen prendre tres acords que entre ells, no sé, va ser llavors quan el seu secretari ho varen mirar, que entre ells no tenen... Jo és que es punt no, si és que següent, però va ser no escolta'm en què era. Però és l'únic que ho pot cercar en Jaume, que és esclar. I és clar, que és perquè se pinti un pas de vianants, però és que ja està pintat. Però és que ja pintat. Però és que també que no va dinar, això. Això va de subir el grau de la funció. No... S'ha de modificar. Sí. Però, una cosa és que no es va modificar. No. A dir, no pintarem res grau i pintarem un par de vianants. No, no se va modificar res. Se morió. Ningú va demanar se morió. Ni ningú va dir cap moment que només hi passen altres. Segues digué... Recordem una morió. Que se morió, que se proposta aquesta de pintar el parc de Villanant, se pot retirar... No, no. Si fem referència a la comissió informativa, és que se pot retirar el punt. Que no tenim nosaltres en preu. Això sí, els altres... Això no t'ho va dir que jo, clar. No, no, de què és que va dir? No, que expliqui que les van fer, és que no ho interessa. Però el secretari... Però bé, torna a esperar si morió. No puc esperar si morió, o no? Sí, sí, clar, no. La llibertat és tota... Ara tenim un ordre del dia i tenim una moció. Què hem de fer? De voltar la moció que va presentar ja... Bueno, jo vos explicaré perquè... Proposta del grup municipal Megapit, sóc com el vam dir. Llavors, proposta del grup municipal Megapit, se supone que ho té fet jo. Amb Miquel Àngel. Jo que ho té fet. Jo li vaig demanar a la interventora què és el que s'havia informat en aquesta comissió. Me va dir que s'havien fet tres dictàmens. Per tant, si se varen fer tres dictàmens, dic, s'hauran de votar tres acords. Perquè jo aquí hi havia de demanar tres punts, tres acords, i els tres acords els heu ficat com a tres mòbils. Això demanar complement de l'acord, el complement de l'Iglesia de l'Iglesia Catòlica, o bé la supressió d'aquest impost, o més quines de la comunitat musulmana, que tenen la seva seu al carrer Antoni Carrió 21 de Muro. Punto. Punt 2. Que es pinti una ratxa groga davant del portal d'entrada de la mesquita per facilitar l'entrada i sortida a persones amb minoritat. I punt 3. Que revisi el cànon de recollida de residus.
Eren aquests tres punts, que jo era una carta, una moció, presentava com aquests tres punts, igual que van dir instar el govern, instar tal, no modificar la moció. Jo vaig fer de secretària de la comissió i clar, el que va passar és que se varen votar les tres coses per separat, de fet. De fet, la primera té un sentit de vot i les altres dues sí que se varen votar per unanimitat. I quan ho vaig traslladar al secretari, varen posar-ho així, però... No, si, jo si vaig ho... entendre que hi havia tres sí, dictàmens, que, però... És que és el que varen xerrar. Ventura va ser sí. Un fallo meu de funcionament que demano disculpes si però jo el que entenc una cosa, si tu ara me confirmes que la proposta era única, bueno, jo entenc que se pot votar com a proposta única. Un únic vot. Jo no hi veig cap inconvenient. Sí, jo vaig deixar sí. I te vaig, sí. Te vaig demanar, sí. Si les tres mocions d'urgència que endurtes en el primer ple sí. Ordinari, sí. Les he de tornar a presentar, o ja se l'han jo te vaig aconsellar que els tornessis a presentar per tenir la seguretat que aniria a ple. I els vaig presentar, sí. Aquest any, en la revista d'entrada. Sí, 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 sí. Per tant, jo vaig presentar una de moció, sí. En tres acords diferents. Sí. I aquí, jo veig que hi ha tres mocions. Hombre, perquè jo li vaig demanar a l'interventora com s'havia resolt el tema i em va dir que hi havia tres dictàmens perquè s'havia votat cada punt per separat. Claro, va ser se varen votar per separat, no és més que això. No, Jaume, se varen votar els tres punts per separat. Jo, perdoneu, però és que ireu, se varen votar els tres punts per separat. Mira, en el dictamen... Hi ha punt que hi ha un informe de secretaria, hi ha un informe de secretaria que diu, que resol, diu el que han de fer, tal i qual, i al final diu que no és competència de l'Ajuntament. Mm-hmm. Per tant, no sé, sentit com ho pensa. Però si ho van votar, tu ho van votar a favor i tal. Però si no té sentit. Va, no sé. Però no van fer un informe... Saps que no sé que tu m'ho vas, no diràs? Jo vaig presentar una moció, vaig presentar una moció i vam votar a favor i en contra, ja està. No, i vam dir, no podia anar a la Xiriaga perquè hem decidit que els tècnics m'ho ha dit que millor un part de Vianant. I jo vaig demanar, com així? A la segona quina part es farà una Xiriaga i a la segona quina part es farà una Xiriaga. Escolta, això és com una cosa, però bueno. No vaig demanar. Ja està. Passa molta gent. Però això no era així. Jo recordo que vaig demanar. Jo redefinto que es parla de vida està pinta. Jo crec que tu ara has de dir si vol que se voti tot conjuntament i que se voti tot conjuntament i ja està. Ho decideixes tu ara. Sí. Tu tens la decisió. Sí. Ja, però bueno. Jo aquí vaig, com que se va votar, és que és un tema de quan t'ho he anat a aplicar. Aquí se van fer tres vots i s'han posat com a tres punts. Si tu ara vols que tot sigui una... Ho votarem com a un, o que només votarem un pic. Claro, cada cosa, en el moment en què votàveu, cada punt amb vots diferents, se va fer així, per res més. Ja si no tan juntes, votarem en contra, però ja votes el primer, segon punt ja està. Pues, així. Ho voleu votar per separat, idò? Tres acords. Decides. Seguirem així, com es diu, sobre del dia, però que quedi constància que nosaltres, quan presentem una moció, volen que així cosa presentant, si no, la presentaríem per separat. I crec que totes les mocions, normalment hi ha diversos acords. I no per això, després se modifica i se canvia... Ahir som atents, no? Si el moment que se diu a comissió se volta per separat, és el moment que tu has de dir, no, jo vull que vagi tot junt. Tu hauries dit, vull que vagi tot junt. Però és que jo no hi vaig dir, aquesta història, quan xerram, quan estem en comissió informativa, discutint cada vegada els acords, diferents acords, i demanem un acord, però no votant per diferent. Jo no els vaig votar. En Martí, se m'hauria de Martí, li vaig demanar, i no per això vaig votar aquell punt en concret, a part. Per a dir, estic d'acord, sí, papà, estic d'acord, que se va demanar. Ja està. Però no, també volem morir a part per aquell punt en concret. De ser clar. No, però ja, perquè tu ara voltes punts. Si no, se va demanar per separar. Evidentment. Si no, no hauríem fet tres punts. No sé, fem que no sé per què va demanar. Estimer, se va demanar compte, és un port diferent. Estimer, i tots que són de part diferent. Joan, que però que m'estic dient, m'hem dit qualsevol moció si no hi ha diferents acords. Una moció. I per això sí que un dia se va en moció. En el primer no ho van votar. En el primer... En el primer se va donar a tots. En el primer se va donar a contra de l'informe. No, però ja ho van votar. No, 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 no
no, no tenia sentit, però si pot ser secretari d'Estat. El punt 15, amem, vots a favor d'aquesta proposta, cobrament de l'IBI de l'Església Catòlica o bé supressió del mateix a la comunitat musulmana de la seva seu al carrer Antoni Carrió 21 de Muro. Vots a favor. No, només un mica abans, eh? Vots a favor. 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 El Xisco, el secretari, en aquest cas, degut al punt 1, li vaig fer un informe, però li mandes tu, sí. No li mandes jo. Sí. Un informe de dor fals. Sí. Un informe de dor fals. Sí. Ah. El moment, això se supone que és quan jo li se morió, el secretari, o tu, o els qui sigui, me digui, en el punt 1 el part retirat, perquè tenim aquest punt, tant per màxim el part del metge, de que... Però el van escoltar. De que... No, el que va dir és que vinc de llarxa, no. De votar. Vots a favor del punt número 15 de proposta del grup municipal. No, més. No, no, pots retirar, si trobes, també, perquè tu ets que va fer la proposta. Sí. El que té sentit és que ja tenia molt guió, és molt guió dels regards, retiri aquest punt. Per molta explicació del secretari. No, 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 Vinga, votar. Les conclusions que tenim la comunitat musulmana Muro, que fins ara ha pagat IBI, i compleix les condicions perquè estigui exempt de pagar IBI, com contempla la llei. Molt bé, no? Sí. A veure, si això podria passar, si se podrien equiparar els tipus d'entitats aquestes, se podrien equiparar. Perfectament, sempre i quan tu demani. I aquí van dir, no, ja molt estudiarem, ja tenim la comprovació de que els papers de la comunitat musulmana estan en regla, compleixen la legalitat, la secretària diu el que han de fer, la comunitat ho farà. I què poden dir? Quina conclusió poden arribar? Que l'Ajuntament de la comunitat musulmana l'ha ajudat a ben poc. Això és una de les conclusions que trauria d'aquesta exenció dins. No? I ara tenim els dos, i el tercer punt, els dos, el primer no l'han votat. L'Ajuntament ha deixat clar quina et seria. Fins ara, ha hagut de demanar un informe al secretari perquè el secretari constatés el que nosaltres deim, que la comunitat musulmana, la seva mesquita, hauria d'estar exempta de pagar IBI. I ells... Si l'Ajuntament no concedeix cap extensió, és qui els pot concedir els agitants i els catàstrofes. I la petició l'han de fer davant dels catàstrofes, no l'han de fer davant dels catàstrofes. Si informació, si la demanen, evidentment. No, hi ha gent de Muro que té tot això que té més de 25 anys i no ha demanat l'extensió de l'impost de circulació. Ja no tens informació, perquè hem presentat una moció. Si no hagués presentat aquesta moció, en aquest punt, no tindria aquesta explicació. I ells, com a comunitat musulmana, ja ho havia sol·licitat i per escrit, i no se li ha demanat mai que li contesta.
Això és facilitar la feina. Això és el que dèiem, que no donar facilitats. No per res més. I ara el tindran perquè li donarem, o per dir-ho li donarà, a l'explicació. I per això no ho van retirar, no és poc. Bé, no. Volen que se sàpiga. I acabar, per això no anem a la moció. Vots a favor de la moció, proposta del grup municipal més, sobre l'IBI a la Iglesia Catòlica, perquè també hi ha una altra part, o de la supressió del mateix a la comunitat musulmana de la seva seu al carrer Antoni Carrió, número 21 de Muro. Vots a favor? Vots a favor? No? Vots a favor, ja, no, sí o no? Si se retira no s'ha de votar, eh? Està clar. S'acord que s'acord. Encara per entrar en el sistema, que hi havia dues propostes, una que era o cobrar l'Iglesi... Sí, sí. L'Iglesi no ha entrat? Això és el que no s'ha fet. En la qual? No. No diré, no s'ha entès. No el bàsquet, però ara ho diré que s'ha posat el bàsquet. Ara ho s'ha posat. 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 Si voleu, si voleu, per explicar, clau, dirà així que em digui que ho entens. No, si no ho entens. Que són dues, fan dues religions. Ah, això és el que no m'han entès, no ho han entès, no ho han entès, no ho han entès. Jo sóc licit, jo sóc licit, i aquí queda ben clar, si queda ben clar, el cobrament de civil a l'Església Catòlica. Això és el que sóc licit jo. Perquè trob que de justícia que paguin per civil com pagant tots. Trob de justícia. I si no se pot fer, si no se pot fer, pues que s'equipari l'altra religió que hi ha majoritari dins Muro, que és la religió musulmana, a lo mateix. Això és el que demana. Però jo el que demano és que l'Iglesi pagui civil. Aleshores, vosaltres no sabíeu quina era la llei. Entén? Presentant aquesta moció? No. Què vol dir? Clar, que no sé quina és la llei. Clar, quina és la llei, jo. Ho sabies perquè demana el pagament de l'Iglesi Catòlica, si tu sabies que no era possible per llei. Per tant, demana l'equiparació. Si no és possible, demana l'equiparació a l'altre. Però és demanar la supressió de l'impost. Tu resumeixes, però jo ho vull així. No, ja, home, si jo vull així. No pot demanar el complement de l'Iglesi. Què vol dir? Què vol dir? És un conveni. Això no és cap llei. És un conveni de col·laboració de l'Iglesi Catòlica en l'estat espanyol. Tens en els temps que se modifiquen. Sí. Tens en els temps que se modifiquen. Ojalà. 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 Tothom. Ojalà. No mèrit de justícia. Pagarà tothom. Ha de pagar tothom. Exacte. Ningú no, ho fa. D'acord. Allò ja està. Allò ja està. D'acord. Però mentrestant no arribi aquí, pues que s'equiparin les altres religions en aquesta. De quin punt estan? No sé. Aquest punt se retira des del dia. Com estarà? Se retira. Vale. Vinga, retira. Se retira, jo. Retira. El següent és proposta del grup més sobre que se pinti un pas de vianants. No ho demanàvem així, però... No, se me moria ja. No. Se moria com l'altre, però ho passat. Però ell ho demanava. Un par de... Una ratxurada. Amb una proposta del grup municipal CDM, que se va votar per unanimitat, la proposta passa a ser... Canviar. És una proposta del CDM. No, és de més. Però és un invent. És canviar. No sé si es val, però ahir, que si que supis que tot el que havia proposat que era millor, això ja no té que ser una proposta. Que no se podia parar la ratxa grave davant d'una parta. Això no va dir. Això no va dir. Que era millor tenir un pas de vianants, vista que entra molt... Perquè no se podia fer una ratxa grave. I jo te vaig dir. I com així en el carrer Jaume Ferrer i en el carrer Toni Carles... No, no dic que no sigui possible. Tu m'has dit, jo tens informe, te vaig dir. Tu tens informe del subinspector. Te recordes que te vaig demanar? Ja està, a veure, igual. Les pares de vianants estan pintades. No està mirant, però... Ah, és igual. Això és... L'hem de retirar o l'altre part de vianants? L'hem de retirar. Vinga, vols a favor de l'espart de vianants? Però s'ha pintat! El ratificat un plor! Serà sobre l'espart de vianants ratificat un plor. Jo si ho vol repintar, no, cosa. Ja l'hem pagat un, vol dir. No l'hem pagat un. No, vols a favor de l'espart de vianants? Però aquest part de vianants que el proposarà un altre o un altre. Bé, igual, també ja està pintat. Passa una proposta vostra amb una esmena... Posarem que va ser una proposta del grup més
que va ser esmenada per... i tothom va acceptar aquesta llei. Perquè el Joan va acceptar. Dictamen de la comissió informativa, que ho vaig redactar jo, dic, a proposta del grup municipal TDM, amb el vot favorable de tots els grups municipals, amb la següent redacció definitiva, que es pinti un parc de vianants davant del portal de la mesquita aprovat per unanimitat de la sisplau. M'apareix molt bé que pintin els parcs de vianants, però ho trob com un eufemisme. Però està pintat. Deia, ho trob un eufemisme. Bé, hi ha una opció votant contra, Miguel Àngel. Vots a favor dels parcs de vianants? Hem votat. 12 a favor. Està pintat. Nosaltres no. Qui és qui no vota a favor? No. En Rafael i està na Maria. Està pintat. Vos esteneu. Nosaltres sí. Clar, què té que veure això, Rafael? Està pintat. Sí. Ja no se pot executar a l'acord de color. Però quantes vegades hem ratificat coses que ja estan fetes? Sí. Mil vegades? Sí. Va, va, no? Vinga, tercer. Ja que quan són? Quan són? Quan són? Abans de Gisco, que això queda gravat. Abans de que queda gravat. Fem molt bé, que millor. Vinga, proposta del grup municipal. En compte, ara, votat. Sobre la revisió de la taxa de fens de la mesquita. M'ho llegeixit la cor. La proposta serà votar menys per unanimitat de l'assistència de la comissió formativa de l'Institut d'Otur va aprovar la revisió de la taxa de fens, ja que la mesquita no en genera o bé en genera en cor. Vinga, vots a favor de la proposta de la comissió. Per unanimitat. Els punts han acabat. Hi ha cap moció d'urgència? No. Jo anirem a l'espectacle de la mesquita.